Hello, my name's Lucy from Glasgow in Scotland, but I live and work in London. When I think of music from Catalonia, to be honest, I don't know that much about it because I think the popular culture, the popular music in Catalonia doesn't really come over to the UK that much. But I would say that I think of sort of cheesy salsa, quite passionate flamenco dancing, kind of Latin dancing. And we have Strictly Come Dancing here, and I like to think that the salsa music comes from Catalonia, perhaps. So yeah, that's what I'd probably say. Hola, jo sóc en Lluís Gavaldà, cantant dels Pets, i el meu grup fa música pop de tall anglosaxó. És a dir, que si he de contestar a la Lucy, en primer lloc li he de dir que em fan molta enveja, perquè ells tenen una tradició de música i damunt la seva música s'escolta arreu del món. Pot ser de Glasgow i tenir el convenciment de que la teva música es pot sonar en qualsevol bar de qualsevol poble de Catalunya, i ja no dic de la resta del món. Que a ella li vingui al cap la salsa quan li parlen de música catalana, jo crec que és bastant comprensible, en el sentit, per una banda, de que a Glasgow i a Anglaterra no s'escolta gaire música catalana. Per altra banda, també li diria que no va molt desencaminada, perquè aquí a Catalunya tenim salses boníssimes, com per exemple el romesco o l'ali oli. Però més enllà de l'aspecte culinari, de la sensació que té ella de la música catalana, crec que és simptomàtic de que a vegades es confongui la música que es fa a Catalunya amb la música d'arrel llatina. I potser estaria bé remarcar que ben bé no és així, que Catalunya té una riquesa musical extensíssima, que té una tradició de música de tall d'arrel que ve des de fa moltíssims anys, però que avui en dia encara és prou vigent i que hi ha prou grups que fan música de tradicional molt vàlida, i que, vaja, no cal que parli de la música clàssica o del jazz amb gent com Tete Montoliu, però sí que podria dir que fins i tot en el món de la música pop, que segurament és el que més toca a la Lucy i el seu entorn, últimament hi ha una nova fornada de músics catalans que estan fent una música pop excel·lent, que és la que més tinc jo present en la meva feina, i que seria bo que l'escoltés. Hi ha un problema, i és que aquí tenim una mania una mica tossuda, i és de que ara, sobretot últimament, no tenim cap tipus de complexa, i en comptes de cantar en anglès, cantem en la nostra llengua, que crec que és la manera més fàcil de ser honest i de transmetre, que cantar en la mateixa llengua amb la qual t'enamores, et baralles, fas l'amor o renegues. Per tant, si algun dia vol venir aquí, jo estaria encantat de posar-li música autòctona i veuria que no sona gens a salsa i que no és gens cursi. Dit que és amb accent, no? De l'11 al 10. Sí. Perquè està totalment rebregat aquest paper. Aquest original el tinc jo, eh? Ah, sí? El vaig escanejar i el guardo.